Rural, la companya Alicia Izquierdo. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, avui el que portem és l'aprovació definitiva, super definitiva. Ja ho vaig comentar a la comissió, que semblava que tornàvem a parlar del mateix punt, però per recordar un poc o fer un històric. Nosaltres presentarem la proposta de la modificació i actualització del Pla Local de Prevenció d'Incendis. La conselleria ens va demanar la modificació d'uns dels punts per a que s'adaptara a la redacció actual que ells necessitaven perquè s'havia modificat algunes normatives. Per tant, vam fer aquestes modificacions que són el que vam aprovar en els anteriors plenaris i finalment ja es va remetre el document definitiu. Ens han contestat que està correcte i el que portem avui, l'altre dia a la comissió i avui així al plenari, és l'aprovació definitiva del Pla Local de Prevenció d'Incendis i el Pla Local de Cremes. Afegir-lo del Pla Local de Cremes no és un altre document, és un document que és un annex del propi Pla Local de Prevenció d'Incendis, d'acord? Este document és públic. Públic vull dir que està penjat a la pàgina web de l'Ajuntament de Gandia i qualsevol ciutadà o ciutadana de la ciutat també pot accedir a ell. La importància que s'aprove el Pla Local de Cremes com un document annex o com un annex propi del Pla Local és molt important. Sabeu que aquest document el que regula són les zones de la ciutat que tenen perill d'incendi a partir d'activitats que allí estan regulades, com l'agricultura o les vivendes o el que siga, i també marca a nivell de l'any quin és el calendari pel qual els dies que es pot cremar poda o no cremar poda o cremar restes de poda que pugui ser de diferents activitats. Sempre, sobretot, va lligat a qüestions meteorològiques i, per tant, encara que marque uns criteris bàsics per a la regulació d'un calendari anual, sabeu que és una actualització que moltes vegades se fa també des del servei d'emergències diàriament i que també es pot consultar a través de les xarxes i de la guarderia rural de l'Ajuntament de Gandia, que és un servei que tenim a disposició també de tota la ciutadania de cara a fer la prevenció d'incendis. Afegir que el mateix Pla Local de Prevenció d'Incendis recull també que encara que aprovem el Pla Local de Cremes, estem treballant en un projecte de crema zero. Anem evolucionant perquè cada vegada anem fent menys crema de podes i se vagi triturant i se vagi reciclant. En aquest aspecte, l'Ajuntament de Gandia, com a institució, ja no cremem la resta de les podes. Nosaltres ja hem sigut els primers en avançar-nos i totes les podes que es fan de zones de parcs i jardins, de les zones agrícoles o de les pròpies, sempre és un triturat que després es reutilitza i així anem emitint menys CO2 i això és un dels principis de la política municipal contra el canvi climàtic. Ara tocaria donar el pas per ajudar els propietaris privats a que aquest Pla de Cremes, que ja dic, regula la importància de la prevenció dels incendis quan se tinguin que cremar les podes, anem portant-los cap a la crema zero i així convertir la ciutat de Gandia en una ciutat de crema zero, podríem dir-ne, que tot fora reciclatge i, en aquest cas, triturat de les podes en general. Per tant, el que anem a votar és això. Volia fer un poc d'història perquè era un tema que havia vingut diverses vegades i tenim, jo crec que la sensació que no acabava mai. Avui, en aquest cas, seria l'aprovació definitiva. Moltes gràcies. Passem a votació.